claríssim el meu agraïment per totes les persones d'aquí, totes. El seu recolzament, el seu escalf. Són una gent fantàstica. M'han atès de la millor manera possible. Impossible millorar-ho, impossible. Impossible, els estic tan i tan agraïda. Són una delícia de persones. Ens dediquen el seu temps, ens dediquen el seu afecte. Ha sigut una experiència molt positiva. Ara faria salts d'alegria. Ara faria salts d'alegria. I ho agraeixo sobretot, ho agraeixo per mi, evidentment, també, però ho agraeixo molt per als fills. Perquè penso que és molt dur per als fills tenir un familiar i que s'acabi sense poder-lo abraçar. I em feia patir molt, això em feia patir molt.